nens i les nenes de Barcelona, volem dir-vos una cosa molt important. La nostra ciutat té molts edificis impressionants. La Sagrada Família, la Pedrera, el Camp Nou, casa meva. però nosaltres, els nens i nenes de Barcelona, Creiem que hi ha un edifici molt Important. Que no hi és. És un edifici que s'hauria de construir immediatament. És com un hotel. Però totalment diferent. Una casa temporal. Una casa lluny de casa. Un lloc per als nens i nenes amb càncer i les seves famílies. Aquí van unes dades importants. Cada any, 1.350. Nens i adolescents són diagnosticats de càncer a Espanya. Com els tractaments poden durar d'1 a 5 anys o de vegades més. El nombre de nens que estan en tractament a Espanya És d''uns 6.000. més d'una quarta part Uns 1.500 nens Venen a Barcelona a curar-se. El 40% de les famílies que venen de fora de Barcelona No tenen on quedar-se ni diners per pagar un hotel. Perquè, com us hem dit, els tractaments poden ser llargs. O sigui que moltes famílies pateixen per trobar un lloc per dormir. i no una nit, no. Durant mesos. Per fer les coses més difícils, Molts dels pares han de deixar les seves feines. per cuidar dels seus fills. O sigui que encara és més Complicat trobar diners. Per pagar un lloc per dormir. Per sort, a FANOC L'Associació de Familiars i Amics de Nens Oncològics de Catalunya i altres entitats. Gestionen alguns pisos d'acollida, però no és suficient. No és suficient. No és suficient. Encara n'hi ha moltes famílies que no tenen on quedar-se. Us ho podeu creure? Patim per trobar lloc on dormir durant mesos. Nosaltres, els nens i les nenes de Barcelona, no ens podem creure que els adults deixin que això passi a una ciutat com la nostra. Per sort, a FANOC l'Associació de Familiars i Amics de Nens Oncològics de Catalunya Han tingut una idea. Crear un lloc molt especial. Aquest lloc es dirà la Casa dels Xuclis. Per aquells que no ho sabeu, Els xuclis són així, es dediquen a xuclar. els mals rotllos i les malalties. Els xuclis ja fa temps que treballen a l'Hospital de la Vall d'Hebron. Però volen treballar més. La Casa dels Xuclis ha estat dissenyada per grans arquitectes. L'estudi MBM Arquitects Martorell Buina Sant Macai. I així és com serà. I aquí és on es construirà. És un terreny de 3.660 metres quadrats que ens ha donat la Diputació. L'Hospital de la Vall d'Hebron està aquí mateix, just allà.
L'Hospital de Sant Joan de Déu està a 5 minuts en cotxe i altres hospitals estan molt a prop. La casa tindrà 18 apartaments. Un aquí. Aquí hi haurà la cuina. Aquí una sala d'estar. Aquí la biblioteca. I aquí? Un pati interior. I aquí un arbre. I aquí un lloc per jugar a pilota. És clar que la casa del Xucli serà molt més que una casa. Serà un centre on els nens, els adolescents i les seves famílies podran trobar informació i suport durant els moments difícils que acostumen a venir quan un nen és diagnosticat de càncer. Un lloc on rebre ajuda, consells pràctics, passar-s'ho bé. Un lloc per parlar. Un lloc per estar en silenci. un lloc per plorar. Un lloc per riure. Ai! Un lloc per compartir les pors. Un lloc per tenir esperança. Un lloc per somiar. Parlant de somiar. Volem que aquesta casa s'inauguri La primavera del 2009. I quasi ho tenim tot. El terreny, el projecte, els permisos, el suport de les administracions. Però hi ha un petit problema. Els diners. Construir la casa del Xuclis costarà 3 milions d'euros. I mantenir-la... 600.000 euros cada any. Nosaltres, els nens i nenes de Barcelona, us demanem a tots els adults Que ens ajudeu. Pot ser donant diners. donant idees. Pedres, arbres, cadires, taules. Demostrem que Barcelona és una ciutat d'acollida. Tenim edificis impressionants a casa nostra. Però el més necessari encara no hi és. Ja hem començat a construir-lo. Podem comptar amb vosaltres per acabar-lo? Ajuda'ns. Construïm-la junts. Construïm-la junts!